Jo vaig néixer als peus d'aquesta muntanya. Quan jo era un nadó encara, els peus de la muntanya eren l'únic que tenia cases, pedres amuntegades, triades i pensades pels homes. Però el temps passa i els humans conquereixen encara més la muntanya, se n'apoderen del cim. És absolutament igual que hi hagi hagut corrupció al darrere de recalificar terrenys protegits. És absolutament igual, ja ningú no se'n recorda. És absolutament igual que els seus ocells ja no hi vinguin. És absolutament igual que cada vegada vegi menys insectes. És absolutament igual que des de que vaig néixer, llevat de la temporada d'estiu en el qual això s'omple de turisme de classe alta que parla llengües estranyes del nord, només són això, en els llargs hiverns decorant la vida dels ocells amb crits de desesperació, de màquines inerts que serveixen per construir la res absoluta de Montcó, per convertir la res en una cosa i la cosa en diners. Més cansat no pot un estar del renou continu de qui es beneficia en contra de la meva salut mental, en contra de la salut mental dels que són dignes d'habitar la muntanya i que sempre l'han habitada fins fa 2 dies. Per favor, torneu-nos la muntanya, humans, perquè a mida que l'anau conquerint, l'anau destruint, a mida que hi ha més i més cases coronant el cim, hi ha manco i manco muntanya, i quan conqueriu la muntanya, els éssers que sempre l'han habitada no tindran ja muntanya perquè no n'hi haurà. No tindran mai més casa, un lloc on anar.